variable, accions i índex. Quan compres una acció, compres un tros d'una empresa. Si l'empresa creix, tu creixes. Si baixa, tu baixes. Ara bé, què és l'SP500? No és una empresa, és el conjunt de les 500 empreses més grans dels Estats Units. També tenim el Nasdaq, que és un índex amb moltes empreses tecnològiques. Empreses com Apple, Microsoft, Google, totes aquestes solen estar molt representades aquí. Després també tenim el Dow Jones, que és un índex més antic, que segueix 30 grans empreses americanes. És menys ampli que l'SP500, però també és molt conegut. I si venim més a prop, a Espanya tenim l'IBEX 35, que és el conjunt de les 35 empreses més grans del país. Bancs, energètiques, telecomunicacions... Si pugem una mica més amunt, a Europa també hi ha índexs. Per exemple, Eurostoxx 50. Són les 50 grans empreses